Tenim amb nosaltres les organitzacions de l'Assemblea Nacional Catalana de Terrassa i Ullastrell, Matadepera, Sentmenat, Castellà, Sant Quirze, Bellaterra, Rubí, Sant Cugat. I deia així, en ma terra del Vallès, avui hi dicten sentència. Tot el poble ha decidit que volem la independència. I és que en Pere IV ho ha extès. Com al Vallès no hi ha res. Pregaríem a un representant de cada una de les assemblees que pugessin aquí de les... El representant de la nostra estimada Terrassa. Bé. Bon dia a tothom. Seré... Es tracta d'explicar què és el que farem a Terrassa. Nosaltres tenim la marxa el dia 7 i 8 de setembre. Començarem, és un divendres i un dissabte, començarem el divendres a les 7 de la tarda amb una concentració o manifestació des de la plaça de l'Aigua fins a l'Ajuntament de Terrassa. Aquí pretenem omplir Terrassa d'estelades, omplir Terrassa d'independentistes i per tant, doncs ja ho sabeu, esteu tots i totes convidats el dia 7 de setembre a la tarda a Terrassa. Esteu tots convidats i sobretot veniu el dia 7 a la nostra concentració que volem omplir Terrassa, que el nostre alcalde se n'enteri. Ullastrell, a continuació. Bon dia a tothom, sóc el Ramon Codina, coordinador d'Ullastrell per la independència. Representant de Matadepera. Bon dia. Només diu-vos, perquè et dic que sigui molt curtet, de que el proper divendres, dia 7, a les 6 de la tarda, ens concentrarem davant de l'Ajuntament per llegir el manifest i després baixarem a peu fins a la plaça de l'Aigua per ajuntar-nos amb la gent de Terrassa. Us convidem a tots a aquesta marxa. Visca el Vallès, que com aquesta terra no hi ha res! I es llegiran un manifest a l'Àngel Folk, al Sever Salvador, i el Marc Monràs. Les persones signants, plenament conscients de pertànyer a la nació catalana i plenament compromeses amb el present i el futur polític, econòmic, social, lingüístic i cultural d'aquesta nació, constatem, primer, que després de més de 30 anys, el model autonòmic espanyol ha demostrat ser incapaç
d'articular un model polític respectuós amb les nacions que actualment integren l'Estat espanyol, entre les quals la catalana. En els darrers anys s'ha evidenciat el divorci entre els diferents models de sobirania proposats des de Catalunya i el model que es proposa des d'Espanya. Segon, que la pertinença a l'Estat espanyol no només perjudica notòriament les nostres possibilitats de mantenir i incrementar el nivell de vida i benestar social, sinó que, fins i tot, disminueix i limita conscientment les potencialitats del nostre desenvolupament econòmic, social i provoca la pèrdua de cohesió social de la societat catalana. Tercer, que la majoria de catalans i catalanes ens sentim humiliats pel tracte indigne i per la situació d'espoli que pateix la nostra nació. El procés de destrucció econòmica i de menysteniment cultural a què està sotmès el nostre poble, així com una consciència creixent de la necessitat de recuperar l'estat propi. Aquesta consciència s'ha manifestat de diverses maneres i s'ha materialitzat amb el naixement de l'Assemblea Nacional Catalana i de l'Associació de Municipis per la Independència. Així doncs, l'Assemblea convoca aquesta marxa cap a la independència que es farà durant tot l'estiu, des del 30 de juny fins a l'11 de setembre de 2012, comptant amb el suport de l'Associació dels Municipis per la Independència i de moltes entitats cíviques del país. I que cerquin el suport internacional necessari.